que tirar la corda. De fet, n'hi havia una xicona que clar, que se li havien trencat les cames, la tragueren entre dos, una dona també molt gran, i era tot el mateix, gent que havia intentat votar y que no pogueren eixir de ninguna manera. Si tú primero me dicen que la van a tirar y no estoy sacando barro, que estuvieron aquí estos que venían a ayudar, los chicos que venían a ayudar, esto, que tengo las fotografías, no sé que no, ¿sabes? Pues bueno, y digo, ¿y ahora qué? Si tú no te preocupes que te ayudaremos en lo que podamos. Digo, me vais a ayudar en lo que podamos, te cojo la palabra. Quan jo ja m'havia jugat la vida, quan es començaren a pitar tots els mòbils, n'hi hagué alguno que tingui ganes d'estampar-lo. Y yo siempre pensaba que lo que es el barranc en la vida s'anava a desbordar, perquè és un barranc molt gran, i jo deia, impossible, mai se desbordarà. I després de veure inclús lo de les Torres Bessones, que mai pensaves que podien derribar-les, pues això és un altre exemple. Al final no saps mai en la vida què és el que pot passar.